Un any més, desenes de joves d'Espanya i de fora de la península han vingut fins al nostre municipi per a iniciar el curs d'arqueologia que venen per a descobrir tot allò referent als visigots. Com cada any, joves de tota Espanya i del panorama internacional han vingut fins a Riba-roja per participar en el quart curs pràctic d'arqueologia cristiana i visigoda, una oportunitat per descobrir un món que encara ens queda molt per conèixer. Enguany hem ampliat l'àrea de treball. Estem excavant en més àrees, estem ampliant alguna de les conegudes. El més interessant serà l'excavació de l'edifici que està en la part més alta, en l'Acròpolis, que ja se va excavar en 2016, i ara, com en tenim més mitjans, anem a treure-ho i a excavar-ho i a restaurar-ho. No sabem el que serà, possiblement sigui una església, per com funcionen aquests tipus de jaciments d'època visigoda, però jo suposo que d'ací 2 o 3 setmanes ja podrem assegurar-ho millor. Els joves arqueòlegs que han vingut fins al nostre municipi, a més de participar en el curs pràctic d'arqueologia, també estan assistint a un cicle de conferències per tal de conèixer la història d'aquests avantpassats de primera mà. La primera va estar la de vivir en època visigoda, una aproximació a l'arquitectura domèstica del nord-oest peninsular, el que els serveix també per a conèixer els descobriments que vagin realitzant al llarg d'aquestes setmanes. A nivell de troballes en immobles continuem trobant monedes. N'hi ha un equip que es dedica a buscar les monedes i a netejar-la. Han aparegut ja diverses monedes romanes i visigodes, però estem en el quart dia de campanya i no podíem demanar més, crec, en aquest aspecte. Aquesta setmana assistirem a les ruïnes i a les excavacions per tal de conèixer com treballen aquests joves amb els jaciments visigots de Riba-roja.